Hola, petorrets i petorretes! Benvinguts al meu canal de vídeos infantils en valencià. Avui anem a llegir el conte de Què diuen els animals de l'editorial Mosseguello. Espero que vos agrade! El gos diu... Wup, wup. El gat diu... Miau, miau. La vaca diu... Mu. El gall diu... Cri-cri. El pollet diu... Piu, piu. La granota diu... Crac, crac. La serp diu... El colom diu... Au, au, au. El porquet diu... Oink, oink. El borrego diu... Bé. El burro diu... I-a, i-a. El llop diu... Au. El peix diu... Clup, clup, clup. El pato diu... Quac, quac. I encara que parlen diferent, tots s'entenen i tots se volen. Conte contat, ja s'ha acabat. Y no olvides suscribirte al canal.